perquè el que farem ara aquesta tarda el que intentarem serà gravar-ho i penjar-ho a la xarxa al nostre web, de manera que els que no hagin pogut venir com a mínim tinguin accés a la informació aquesta qüestió aquesta tarda, és clar, no hi ha cap més altre afany de protagonisme que aquest. Jo us vull explicar molt breument un estudi que està endegant un dels laboratoris que es diuen farmacèutics, que es diuen Roche. El que he d'entendre és que, entre cometes, jo ja m'ho sé, ¿vale? O sigui, no estic aquí per lluir-me, sinó perquè vosaltres pregunteu tot el que vulgueu. La presentació que he fet és molt curta, de manera que realment, si no m'interrompiu, anirem inclús massa ràpid, o sigui que d'alguna manera, cada cop que no entengueu alguna cosa, diu clups, sisplau. Aquests laboratoris han desenvolupat un producte, diguem-ne, farmacèutic, que no es coneix com a Clematis. Clematis és el nom de l'estudi clínic, diguem-ne, no? El nom, de fet, del producte que té un codi d'aquests RG662 o alguna per l'estil, diguem-ne, no? Però el que han fet aquests laboratoris és que d'entrada he d'entendre que per primera vegada aquests laboratoris, algun altre despistat també, per primera vegada s'han preocupat, diguem-ne, de síndromes, diguem-ne, que fins ara no tenien cap mena de tractament. Hi ha el síndrome de Down, però també hi ha el Fragile X, hi ha l'autisme, hi ha una sèrie de síndromes pels quals s'han començat a preocupar els laboratoris farmacèutics, i aquest seria el primer tractament fora del que alguns de vosaltres coneixeu, que és el del té verd, diguem-ne, per millorar, diguem-ne, el rendiment cognitiu de persones amb síndrome de Down. Llavors, la hipòtesi de l'estudi de la Roche parteix d'una observació que no és de la Roche, és comuna, que tothom ho té clar, diguem-ne, que és que nosaltres al cervell tenim tota una sèrie de sistemes de neurotransmissió, aquestes neurones que van enviant missatgers químics, diguem-ne, amunt i avall, i hi ha dos sistemes de neurotransmissió que quantitativament són els més importants de tots, que són uns que són excitatoris i uns que són inhibitoris. Un els regulen un producte químic, que es diu el glutamat, i uns altres un producte químic, que es diu GABA. Llavors, el que succeeix és que aquests dos sistemes de neurotransmissió el que fan és sobretot modular altres molt més complicats, els que realment a nosaltres ens permeten pensar, aprendre, memoritzar coses, i en condicions, diguem-ne, no trisòmiques hi ha un equilibri bastant exquisit, diguem-ne, entre aquests dos sistemes de neurotransmissió. En el cervell trisòmic el que succeeix és que hi ha un excés d'activitat del GABA, hi ha un excés d'activitat inhibitòria. Per tant, l'impuls d'aquests laboratoris és que, si d'alguna forma fossin capaços de restablir aquest equilibri excitació i inhibició, serien capaços també de restablir d'alguna forma això que de vegades potser heu sentit parlar de la plasticitat sinàptica, aquesta capacitat que tenim de connectar neurones i en base a crear aquestes xarxes neuronals de poder aprendre i memoritzar coses. I la idea és bona, és original i sobretot perquè, a més perquè els hi va bé, perquè si vosaltres segur que per poc que sapigueu, segur que els laboratoris Roche us sonen, diguem-ne, perquè són els especialistes del GABA, és a dir, tot el seu desenvolupament del que són els Valiums i els oxazepams, tot el que són els ansiolítics, diguem-ne, que fem servir, coses per l'estil, tots passen per aquí i són probablement és el laboratori farmacèutic que més sap del GABA del món. Per això ja els hi va bé aquesta hipòtesi, diguem-ne, perquè està dins del seu camp de coneixement. Llavors, clar, aquests sistemes inhibidors excitatoris estan molt extesos a tot el cervell, estan a tot arreu i a més quantitativament són els més importants. El perill, diguem-ne, de fer un tractament que toqui un d'aquests dos sistemes, diguem-ne, és que no només toquem aquelles coses que ens interessa que millorin, que pot ser aquesta capacitat d'aprendre a memoritzar, sinó que toquem altres coses que no ens interessen. En aquest sens, com que en saben molt, aquí a dalt de tot, el que teniu és això que teniu aquí com 5 peces així posades una al costat de l'altra, són el que aquestes 5 peces de fet són 5 proteïnes.
i les 5 proteïnes en si el que fan és crear un canal, diguem-ne, per on passen ions que entren i surten de la neurona, però el que és interessant és que aquestes subunitats, diguem-ne, que defineixen el que és el receptor, es coneixen amb aquests noms grecs d'alfa, beta, gamma, etc. I el que succeeix és que la configuració d'aquest receptor del GABA, pel que fa a aquestes proteïnes, no és la mateixa a tot arreu del cervell. I això ja ho sap. Llavors, la gràcia que hi ha és que, en particular, hi ha un tipus de subunitat, que és el que es coneix com a alfa-5, que només està a l'hipocamp i en el còrtex, però sobretot a l'hipocamp. I l'hipocamp és una regió del cervell que és molt important perquè allà és on integrem funcions precisament que són les que ens interessa ara en aquests moments parlar, que és precisament el tema de l'aprenentatge i la memòria. L'hipocamp és realment el nucli del cervell on tot això s'integra. Clar, si aconsegueixen fer un fàrmac que sigui prou selectiu per aquesta subunitat alfa-5, diguem-ne, que només està a l'hipocamp i al còrtex, el que han fet és lliurar-se de les interaccions d'aquest fàrmac que estan donant amb altres receptors del GABA arreu del cervell. I per tant s'estan estalviant efectes no buscats. És el que busquen al contrari, és un efecte molt concret, això sí, sobre el GABA, que està en excés, i si està en excés a tot arreu del cervell, això és veritat, però el que ens interessa és frenar el GABA a nivell de l'hipocamp i no d'altres zones del cervell. Per tant, això és el que han fet, què és? Desenvolupar un compost, això que veieu com RG762, que és molt selectiu per aquesta subunitat alfa-sub5 del receptor del GABA i que està específicament localitzat a l'hipocamp, i és el que té a veure amb tot això que estem dient. Llavors aquests senyors van desenvolupar, evidentment en va fer 50 fins que van trobar la més selectiva de totes, però el que sí que és veritat és que agafant models de ratolins, diguem-ne, que se'n diuen alguns d'ells que són que diem trisòmics, tot i que no repliquen al 100% la trisomia dels humans, Déu-n'hi-do. El que es veu, per exemple, aquí a la vostra esquerra el que teniu és un test que consisteix en una espècie de banyera, diguem-ne, que si vosaltres deixeu un ratolí al mig de la banyera aquesta que està plena d'aigua, a ells no els agrada gens l'aigua i per tant busquen desesperadament una manera de sortir-se'n d'això, i el que succeeix és que en un dels quadrants, diguem-ne, d'aquesta banyera hi ha una superfície, diguem-ne, que està amagada sota l'aigua, però que si hi arriben els hi permet surar i per tant estan de sobre l'angoixa aquesta tina que estan anant a l'aigua. Llavors, els animals triguen en funció que siguin trisòmic, no trisòmic, i d'altres models és igual, que és un model general genèric, diguem-ne, de memòria, sobretot que diuen memòria visoespacial, us explicaré per què. El que fan és trigar, els hi fan repetir aquest exercici diverses vegades i triguen més o menys temps, a base d'aprendre, a arribar el més ràpidament possible en aquest lloc on poden surar, aquest lloc on estan tranquils, diguem-ne, no? Llavors, fixeu-vos que els animals, diguem-ne, que no són trisomis, que són els que teniu en negre, al principi de tot potser triguen com 45 segons en trobar aquesta plataforma, però al cap de 8 sessions, en 20 segons ja l'han trobada. I ja no milloren més, triguen 20 segons. I han tingut la seva estratègia. Quan us dic que és una memòria visoespacial, no només memoritzen, diguem-ne, on està més o menys això, sinó que a més, moltes vegades aquest test es fa amb que en la perifèria d'aquesta banyera ells tenen unes referències visuals i llavors ells associen on està posada el lloc aquest de salvar-se amb una senyal que veuen que és externa a la banyera. Veuen una senyal, una llum o un dibuix o el que sigui, per aquí és on està el llum, van més directes. Si veieu el que els hi passa en els ratolins trisomis, que són en vermell, fixeu-vos que ells comencen molt més amunt, ells triguen, imagineu, si han dit que triguen 45, però en triguen 55 i de fet mai arriben per molt que ho vagin repetint aquesta tasca, mai ho resolen menys de 45 o 50 segons. Doncs bé, quan vosaltres, aquests mateixos ratolins que els hi costa tant de fer aquesta tasca, de buscar aquest lloc de salvament, els doneu al nostre inhibidor aquest alfa-5, que és el que teniu en blau, fixeu-vos que ells són capaços, diguem-ne, de retrobar-se pràcticament en la mateixa situació que els ratolins que no són trisòmics. És a dir, que pel fet de donar-los aquest tractament, aquests animals que tenen aquesta dificultat en executar aquesta tasca, us ho fan d'una forma molt eficient, quasi tan eficientment com les no trisòmics.
Aquí al costat tenim una cosa que és una mica més complicada conceptualment, però que és important, que és una cosa que se'n diuen els potencials a llarg termini. És una mesura electrofisiològica que es fa a l'hipocampi, que el que serveix fonamentalment és un índex per nosaltres de la nostra capacitat, o sigui, ho extrapolem a la nostra capacitat, per exemple, d'aprenentatge, aquests potencials a llarg termini. I llavors fixeu-vos novament que el potencial a llarg termini dels animals trisòmics en vermell és prou diferent del grup trisòmic tractat en blau, que no es distingeix, diguem-ne, dels grups controls no trisòmics, d'acord? Per tant, els estudis, podríem dir, preclínics, que estan publicats, estan disponibles, si algú de vosaltres vol una còpia, diguem-ne, de l'article, doncs el podeu tenir. Una altra cosa és que sigui més o menys intel·ligible, però vull dir, són disponibles, però el que es volen indicar és que la seva idea era bona. És a dir, que la seva idea d'intentar frenar aquest excés d'activitat inhibitòria del GABA buscant una substància que fos prou selectiva, diguem-ne, per una part d'aquest receptor que estés anatòmicament localitzada en un lloc que fos interessant i que no toqués altres zones del cervell, doncs se n'han sortit i, comparat amb coses que nosaltres hem vist del té verd o coses per l'estil, els resultats són bons. Llavors, clar, que vosaltres, evidentment, el que us preocupa és, després us explicaré més detall el protocol, però el que us preocupa sobretot és la seguretat, diguem-ne, no? Ningú, d'alguna forma, té ganes de prendre's cap mena de fàrmac que pensi, diguem-ne, que independentment del benefici que em pugui extreure, pugui patir algun tipus d'efecte advers, diguem-ne, no? I jo, bona part de la presentació és les dades que es coneixen dels possibles efectes adversos d'aquest fàrmac. Llavors, el que heu d'entendre vosaltres és que aquests senyors, diguem-ne, d'aquest laboratori, Roche, per normativa, no és que siguin ni més educats ni més decents que d'altres, sinó que han de complir les normes i s'ha acabat la història, a part de demostrar, podríem dir, eficàcia en aquests models preclínics, evidentment estan obligats per l'Agència Europea del Medicament, en aquest cas, perquè són suïssos, doncs han de demostrar que, almenys en models d'animals, i això no només inclou ratolins, sinó altres en rosegadors i en gossos i coses per l'estil, han de demostrar que això no té problemes de toxicitat. Clar? Si no, no els autoritzarien a passar d'aquesta fase, podríem dir, d'estudis en animals a fer estudis en humans. Llavors, així i tot, abans dels estudis que ens ocupen avui, hi ha uns estudis que són previs, que són una cosa que se'n diuen estudis en fase 1. I aquests estudis en fase 1, que són els primers que es fan en humans, estan dissenyats no tant per demostrar eficàcia, no estan dissenyats per demostrar que això serveix realment per millorar l'aprenentatge o la memòria, sinó que estan demostrats per demostrar que són ben tolerats aquests fàrmacs. És a dir, que vosaltres el preneu i les persones, diguem que participen en aquests estudis, van prenent dosis creixents fins que arriba un moment que potser molts d'ells ja comencen a tenir mal de cap, els fa mal de cap i pum, llavors es para l'estudi. Els laboratoris farmacèutics tenen els discs creuats que en aquestes dosis a les quals s'arriben, que poden haver aquests efectes adversos, estigui prou lluny d'aquells creuats que pensen donar pel tractament, d'acord? Però estan obligats a anar fins aquí. Són uns estudis en fase 1 i estan normativitzats per aquesta Unió Europea. Llavors, aquest laboratori Roche, a part de fer els estudis aquests, que us deien models animals, ha fet estudis en fase 1 amb voluntaris sans, és a dir, persones no trisòmiques, tots els han donat, diguem-ne, aquest fàrmac, que és el que tenim aquí dalt, els han donat fins a 100 nous subjectes, sense 100 nous de down, els han donat aquest compost, i després els han donat amb voluntaris amb síndrome de Down a 34 subjectes. És bastant, pel que jo us dic jo ara, que pel que s'acostuma a fer amb aquests estudis en fase 1, que són els estudis en fase 1, bastant extensos, de fet no estan obligats a fer-ne tants, de subjectes com els que ells han fet. Aquests estudis, fixeu-vos que no intenten demostrar que això funciona, que el fàrmac funciona, l'únic que intenten és demostrar que el fàrmac és ben tolerat i que no hi ha efectes adversos. De fet, l'estudi que ens ocupa a nosaltres... Aquests estudis on s'han fet?
Doncs mira, pràcticament el 100% als Estats Units. El 100% s'han fet als Estats Units aquests estudis. I quan s'han fet? Quan? Doncs mira, han acabat d'avaluar els resultats, deu fer fa 2 o 3 mesos. Aquí tenia una confusió amb el codi que ens poseu en el paper, és un codi que no és el... És que els bandarres aquests de la Roche han anat canviant el codi del fàrmac, diguem-ne. Però el fàrmac és el mateix. És el mateix, però és una qüestió interna. Ja precisament m'està discutint amb ells que no havia sigut molt inspirat, això, diguem-ne, no? Perquè llavors quan poses aquest codi més gran en el Google, vull dir, es veuen estudis de ja fa temps en diferents universitats americanes i així, no? Vull dir que fa temps que dona voltes a aquest producte. Clar, perquè els estudis en fase 1 penses que es fan en 4 mesos, Ja. Potser s'han estat 2 anys o ben bé, una cosa així, fent-los. 2011. Sí. Jo penso que el 2009 ja se'n parlava d'aquest producte, no? Parlar-se'n des d'un punt de vista preclínic, sí, però a nivell de fase 1 no estan autoritzats fins fa més de 2 o 3 anys, si no pensis. I els estudis de veritat, perquè primer van fer, que són els més ràpids, diguem-ne, van fer els que es van fer amb voluntaris sans, aquests van fer ràpidament, tot ràpidament que es poden fer estudis amb 109 subjectes, diguem-ne, no? Sí. I quan van acabar i van veure que la cosa anava bé, doncs quan van fer el salt les persones amb síndrome de Down. Però sí, han estat, això sí, han estat com uns 3 anys, però els resultats de veritat, no els deuen haver tingut fins fa, ben tractats fins fa molt pocs mesos, aquest any, diguem-ne. No gaire més. Què més? Llavors, pel que fa a les persones amb síndrome de Down, sense síndrome de Down, perdó, veieu que ara això que posa RO51 86 582 és aquest ja us deia aquell que tenia l'acrònim més curt i anar més tard. Doncs fixeu-vos que els han donat fins a 1.250 mil·lígrams, la dosi més elevada que ja veureu que està prevista en aquest estudi són 240, diguem-ne, però jo us dic que ells van donant dosis cada cop més creixents, diguem-ne, en dosis única fins a 1.250 i en dosis múltiples 1.000 mil·lígrams 2 cops al dia, és a dir, 1.000 i 1.000 diversos durant 13 dies, i la veritat és que pel que fa a efectes adversos greus, que efectes adversos greus són el lleig, però és mort, risc de vida, hospitalització o incapacitat, no n'hi va haver-hi cap, i els adversos no greus, cap que impliqués la retirada de cap subjecte, i el més freqüent va ser una mica mal de cap, però quan ja arribau a les dosis més elevades i que evidentment quan retirau el medicament revertia d'alguna forma aquest episodi. A més, a part que no diguessin aquest tipus d'efectes adversos, tenen una sèrie, podríem dir, de biomarcadors o d'exploracions exploratòries confirmatòries, que realment no està passant res especial. Ja fixeu que aquí hi ha mesures de bioquímica de laboratori, de l'electroencefalograma i l'electrocardiograma, de cardiografia, etc. I la veritat és que no van trobar absolutament res. Perdona una pregunta. Digues. Al subjecte normal, si tu li incrementes la dosi d'aquesta, alguna cosa ha de notar, del punt de vista psíquic? O no? No, no forçosament. No forçosament. No. No, perquè si estéssim parlant d'un agonista GABA normal i corrent, com seria un Valium, és evident que com més dormim la dosi, més que deu estar agonits, diguem-ne, no? Però aquest és un fàrmac neutre, o sigui, no produeix cap efecte. Efecte en el sentit que jo percebi cap efecte, diguem-ne, ni estimulant, ni sedant, ni res. Ni jo, ni una persona trisòmica. Cap dels dos perceben cap efecte com poguéssiu vosaltres poguéssiu identificar com típic, diguem-ne, un fàrmac que té que veure mal. O sigui, és neutre. Normalment, el fet de tindre mal de cap passa sempre.
O sigui, van pujant les dosis del que sigui, no cal que sigui un del GABA, i acabes tenint una mica de mal de manxa, o estàs una mica marejat, o el que sigui, pum, disposa al laboratori. Farmacèutic compara, diguem-ne, perquè, i sobretot si has arribat a 1.250 i tu el que pretens és anar a 240, doncs ja està, aquí s'acaba la història. Per tant, a part que no s'observen efectes adversos, diguem-ne, greus, després, com us dic, altres maneres de monitoritzar possibles indicadors de que pugui estar passant alguna cosa, no donen res. Pel que fa a les persones amb síndrome de Down, l'únic que és més rellevant, diguem-ne, és aquest episodi sincopal compulsiu, diguem-ne, després del dia de tractament amb una dosi que és més alta, diguem-ne, de la que es pensen donar aquí, i que els neuròlegs no atribueixen d'alguna forma directament al fàrmac, però que està aquí i vosaltres no heu de ser conscients. I després, pels efectes adversos no greus, exactament el mateix que amb voluntari sang. El més comú, diguem-ne, com us deia, és mal de cap, una mica de mareig, de pensament, tos, dolor abdominal, o coses per l'estil, però són banals i moltes vegades, evidentment, no són atribuïbles pròpiament al fàrmac, però estan aquí i s'han de reportar. Per tant, la idea és que globalment el fàrmac no només preclínicament té bona pinta, sinó que des d'un punt de vista de seguretat la fase 1 l'ha passat a mascleix i per això també l'Agència Europea del Medicament els ha autoritzat a passar a la següent fase, que és la fase 2. Aquesta fase 2 sí que intenta demostrar realment l'eficàcia, és a dir, sí que intenta demostrar que això serveix per alguna cosa. Llavors, fixeu-vos que, de fet, on estem aquí sentats aquesta tarda és en aquesta part d'aquí d'escriure. És a dir, la idea és que ells pretenen començar aquest estudi, si Déu vol, després de Setmana Santa, cap a finals d'abril, una cosa així, ens pretenen realment engegar. Ara el que estan fent és seleccionant gent perquè ells volen reunir al final unes 180 persones. El que passa és que aquestes 180 persones, per qüestions que jo deia que és una barreja entre una bona idea i una mala idea de màrqueting, és un estudi multicèntric que es fa en 25 o 30 centres arreu del món. I aquest és un dels 25 o 30 centres arreu del món. Però de pensar que això s'està fent a Nova Zelanda, per exemple, que es van veure l'altre dia, o a Sud-àfrica, o als Estats Units. Llavors, la idea és que hi ha un període en què el que feu ara és dir quins són els criteris d'inclusió i exclusió, però jo veureu que són molt concrets però molt laxes, diguem-ne, però jo veureu quins són. Ara el que estem fent és d'alguna forma triar persones que puguin entrar en aquest estudi. Amb ells els interessa que aquí a Barcelona i concretament on estem nosaltres ara entrin preferiblement adolescents, és a dir, persones entre els 12 i els 17 anys. I llavors el que es tracta és que les persones, després de fer una avaluació basal, el que succeeix és que poden ser assignades a 3 branques de tractament, una que es tracta a les persones en 120 mil·lígrams, una altra en 240 i una altra en placebo. Si les persones que participen en aquest estudi tenen de 12 a 13 anys, la dosi és més petita. Fixeu que en lloc de donar-ne 120 en donem 80, en lloc de donar-ne 240 en donem 160, en funció de l'edat. Però els de 14 anys ja reben, diguem-ne, 120 o 240. Llavors, la idea és que això dura 26 setmanes, és a dir, que són aproximadament, si fa una mica de matemàtica a part, 6 per 4, 24, són 6 mesos, i al cap de 6 mesos es para el tractament i llavors fa un seguiment primer al cap d'una setmana i després al cap d'un mes i mig aproximadament. Aquesta és una mica l'esquema i la seva idea, ja us dic, si és començar ara durant el mes d'abril, més o menys haver acabat abans de final d'any. S'ha acabat pràcticament l'estudi.
Llavors, pel que fa als criteris d'inclusió, demanen essencialment una trisomia completa. Amb el tema del BMI són molt laxes perquè poden entrar persones de 18 a 42 anys o de 15 a 30. 30 és sobrepès, diguem-ne, vull dir, està al límit de l'obesitat. Després demanen un mínim de capacitat verbal i això hi ha un test que permet, diguem-ne, mesurar aquesta capacitat de comunicació verbal. Necessiten, evidentment, que hi hagi que pugui participar en l'estudi algun tutor o pare, diguem-ne, que els pugui acompanyar, diguem-ne, a les visites. I per tant demanen, diguem-ne, que fins i tot els participants tinguin capacitat, una mínima capacitat de comunicar i de comprensió, de verbalitzar i de comprensió del que se'ls proposa, tenir prou capacitat de visió i d'oïda, diguem-ne, per participar a l'estudi, i que si estan en un tractament antiepilèptic que estiguin estables en els 6 mesos previs a l'entrada en l'estudi. No són criteris molt vigents. Pel que fa als criteris d'exclusió, el que exclouen són persones que tenen un diagnòstic psiquiàtric, sobretot o depressions majors o bé persones que tenen l'espectre difús, diguem-ne, de l'autisme també, i llavors persones, diguem-ne, que tinguin històries, diguem-ne, de convulsions i que tinguin que canviar freqüentment de dosi d'antiepilèptic o que se'ls hagi de retirar la dosi, o que després persones que tinguin problemes de control tant a nivell endocrí, tant de tiroides com de diabetes. Dificultat de control vol dir que no trobeu la dosi, diguem-ne, que esteu constantment canviant d'insulina, per exemple. Que tinguin problemes severs, diguem-ne, d'apnea del son, és a dir, que d'alguna forma que no es pugui controlar, diguem-ne, amb una petita màscara, diguem-ne, d'oxigen que els ajudi a respirar, diguem-ne, durant el vespre, que tinguin una intolerància severa a la lactosa. Això és una mica exagerat, això té que veure més que res perquè com que els comprimits tenen una mica de lactosa, diguem-ne, si té una intolerància severa a la lactosa pot tenir algun problema. El problema és que, sincerament, a no ser que sigui una intolerància severíssima per la quantitat de lactosa com una càpsula, això jo no em faria cap problema, no? I després hi ha històries que, bueno, això afecta més els més adults, diguem-ne, ideacions de suïcidi, coses per l'estil, diguem-ne, els 6 mesos previs al cribatge. I després aquí hi ha unes coses molt tècniques que tenen a veure amb aspectes cardiovasculars que d'alguna forma això el que s'ha de fer és fer la visita, diguem-ne, al cribatge i en tot cas detectar-ho, diguem-ne. Què més? Llavors, la idea és que si entrem dins d'aquest estudi, una cosa que sí que heu d'entendre és que una de les coses que sí que volen aquesta gent, perquè això no ho han pogut fer amb adolescents, si pogués ser, és que tot i que no és obligatori, els adolescents que participen en l'estudi, fixeu-vos que hi ha un dia 1 i al cap de 2 setmanes, que de fet el que us estan demanant és que vingueu aquí i us esteu tot el dia perquè us faurien mostres de sang a la mitja de 2 hores, 4 i 6 hores, diguem-ne, per fer estudis de farmacocinètica, per fer els nivells plasmàtics, diguem-ne, del fàrmac. Per què ho fan això? Perquè ells, del que tenen molt bones dades de farmacocinètica, és de les fase 1 fets amb adults, però amb adolescents no, i l'únic que volen és comprovar això. I això, amb aquests 6 mesos, quantes vegades? Doncs mira, el dia 1, al cap de 15 dies i al cap d'un mes i mig. És això que tens aquí. De totes maneres, aquests dies, teòricament, si participes a l'estudi, ja vindries. O sigui, no és que sigui un dia especial, ja vindries aquell dia, cuida't.
Vosaltres també hi ha una extracció, entenc, però és una única Perdona? extracció. Sí. Les altres 3 és una única extracció, no et passes el dia. Sí, però és que és una única extracció que també l'aprofiten per mirar com estan els enzims hepàtics o altres coses, m'entens? O sigui, no té... Sí que és veritat que s'aprofita per la farmacocinètica, l'extracció, però l'extracció hi seria igualment. En canvi, les dels dies 1, al cap de 15 dies, al cap de 6, no. Perquè us imagineu, els adults, diguem-ne, només hi ha un dia, diguem-ne, en què hi ha com dues mostres, el reste hi ha una mostra com heu vist en la resta. En els primers dies, perdona, què hi ha pensat? Posar una via per no Sí. haver de treure cada vegada? Correcte. Per no anar torturant el criatura? Correcte. Correcte. Llavors, com aquests senyors avaluen l'eficàcia? Doncs fonamentalment fent tota una sèrie de tests que tenen que veure amb el rendiment cognitiu, mesurant tota una sèrie, com ja veieu aquí, d'aspectes que tenen que veure amb la velocitat de processament de la informació, d'atenció, de memòria episòdica, de funcions executives de llenguatge, i després, evidentment, el que els interessa molt, diguem-ne, és tota la part de funcionalitat, diguem-ne, en el dia a dia de la qualitat de vida. Aquest és el que han incorporat aquí, que és nou, diguem-ne, que a nosaltres ja ens hagués agradat tindre-ho, fitxar motiu bé per fer això. Això que posa CGI, pareix sembla una tonteria, però és una manera, és una escala d'avaluació clínica, que està bé. És a dir, és la percepció de si millora o empitjora, diguem-ne, aquella persona, diguem-ne, amb una sèrie de criteris que estan absolutament codificats, perquè un dels problemes que, perquè us imagineu, un dels problemes que hi ha per establir eficàcia és, imagineu-vos que feu el tractament i aquesta persona millora amb atenció, vale? Sí? I amb res més, però amb atenció millora. Això és eficàcia? No. Per què? Doncs perquè el dia a dia seguim igual, o pitjor que estàvem fa 3 mesos, diguem-ne, no veig cap canvi significatiu i pot ser que per casualitat us hagi sortit que una activitat, una àrea de les cognitives que esteu avaluant us hagi sortit bé, sense que hi hagi molta explicació. La gràcia de fer servir una escala d'aquestes d'avaluació clínica és que aquesta el que fa és un pack de tot el que s'està mesurant d'alguna manera i per tant tenim un índex global de com clínicament va evolucionant. És una cosa que s'ha fet servir molt en el món de l'Alzheimer, sobretot, i és una cosa molt estandarditzada, diguem-ne, que mai s'havia fet una escala especial per Down, diguem-ne, no? Aquí sí que hi és. Bé, això és els dies que s'administren cada una d'aquestes proves, però per vosaltres és igual perquè com que formen part de la Gincama, el que un dia es passi una escala o una altra, de fet no canvia gaire, diguem-ne, en el volum de l'estudi. Fixeu, digues. En temps, pel nano, per l'adolescent, què comporta cada una d'aquestes escales? No són gaires per això, a l'experiència, de totes maneres, però són poques, però ara us explicaré la Gincama completa, de totes formes, Més o menys, per tenir una idea. Potser amb el nen una hora i mitja. Sí. El que passa és que vosaltres teniu que completar mentrestant un altre. Doncs si es fa així seria una hora i mitja. Vale, de col·laboració per part del nano que deu tindre que llegir, contestar, dibuixar o fer alguna cosa. Sí, Igual li sí. fem preguntes i té que anar contestant. L'altre és un qüestionari una mica ampli que teniu que completar vosaltres. De totes maneres, ara us explicaré el dia a dia i com van les coses. Aquest és el resum, que és una cosa que espanta, diguem-ne, quan ho veieu, però fixeu-vos que de totes maneres, en principi en 6 mesos són més la basal, són unes 8 vegades de visita per aquí. Aquesta és la idea que us tenim que quedar al camp. O sigui, són 8 visites en 6 mesos, aquesta és la idea. Llavors, per la vostra seguretat i per la meva també, el que també està bastant bé d'aquest estudi és que hi ha tota una sèrie, podríem dir, de dispositius de seguretat. Per exemple, aquests senyors, com que són molt rics, han repartit aparells de
d'aparells d'electrocardiograma a tots els centres, el mateix. I cada cop que ve el vostre fill o la vostra filla aquí, l'electrocardiograma que ping s'envia automàtic, nosaltres ni el podem tocar. Hi ha uns cardiòlegs especialistes en un lloc, en el núvol, que en menys de 24 hores et diuen com està aquell electro i et fan el diagnòstic com està això. I aquest mateix és el mateix que se'ls fa a les Nova Zelanda, els de Sud-àfrica o els d'aquí. A tothom. I també són tan rics com perquè et donin un aparell d'electroencefalografia, no d'electrocardiografia, sinó d'electroencefalografia. Aquest és sobretot rellevant pels més joves, diguem. No pels adults. Però novament també us fan l'electro, s'envia i us retornen, diguem-ne, el diagnòstic, diguem-ne. I a part d'això hi ha tota una sèrie de biomarcadors de funció hepàtica, renal i endocrina, diguem-ne, que serveixen una mica per monitoritzar això. Aquí hi ha una mica més de detall en què consisteixen, diguem-ne, això que us estic dient, amb una mica més de detall que no sé si val la pena entrar gaire en detall sobre això. Per tant, de totes maneres, clar, heu d'imaginar que si bé és cert que l'exploració neuropsicològica posa que només hi ha 1 hora i mitja, entre els electros i els electroencefalogrames i tot plegat, un dematí ha estat aquí, ja us ho dic jo ara. Llavors, el que nosaltres estem... Aquests laboratoris, diguem-ne, el que, per dir d'una manera, paguen, evidentment, és el transport, que està bastant ben muntat perquè la manera no en tiquets ni res, té una empresa de taxis i truqueu i dic, em toca anar demà a les 10 a l'Hospital del Mar, em prenen a buscar la porta, et deixen aquí i d'aquí se'n tornen a posar a casa i s'ha acabat, i vosaltres no us entereu del tema. El que passa que jo penso, i he insistit bastant, en que aquest és un estudi molt invasiu pel que fa al temps, no per altra cosa, però pel que fa al temps. I llavors el que estem buscant, i és més complicat del que us sembla ni que per vosaltres sigui molt senzill, el que estem buscant és que les famílies rebin una compensació econòmica per cada dia que vinguin aquí. Per què? Doncs perquè són moltes hores, diguem-ne. I per què és complicat això? Perquè teòricament en un estudi en fase 2, és a dir, que es busca efecte, és a dir, es busca eficàcia, es considera que la persona que participa ja té un benefici. A la fase 1, per exemple, es paga. Per què? Perquè no hi ha benefici. L'únic que volen és saber si aquell fàrmac és ben tolerant. No volen saber si ja funciona. Només volen saber què tal ho suportem, per dir-ho d'una manera, no? A la fase 2 ja se suposa que ho suportem bé. Algo volen saber si això funciona i com que la persona que participa es beneficia, entre cometes, d'aquests efectes, es considera que és ben pagat. Tot molt bé si fos una persona que pot anar ambulatòriament a la visita o que està hospitalitzada, que sí, però en aquest cas és més complicat això, implica que la persona aquí vingui amb algú que perdrà aquell dia, entre cometes, i per tant això s'ha de compensar d'alguna manera. Al final ens hem fet entendre que sí, i llavors la idea, diguem, és que a part de pagar-vos d'alguna forma el transport, rebreu una compensació per les hores, allò que diuen per les inconveniències, no us estan pagant res, perquè a més formalment un comitè ètic això no ho acceptaria mai, sinó més que res per les inconveniències de la moguda, d'estar aquí, les hores que es tenen que perdre, diguem, això és una cosa que hem de tindre present. També és molt possible que el que aquests laboratoris facin, que nosaltres els hem demanat, és que les persones, ara sí, les persones que participin, potser al final de l'estudi tenen d'alguna manera de premis que l'han fet, les persones. No els paguis. Què més? Pregunteu. Haurien de ser els pares els que ens acompanyessin aquí o podria ser una altra persona? No, podria ser una altra persona, diguem-ne. L'únic problema que hi ha una mica és que hi ha una sèrie de qüestionaris que tenen a veure amb la funcionalitat, amb la qualitat de vida, que si la persona a la qual l'acompanya està allà enganxat i sap de què va, perfecte, si no, no. I de totes maneres hi ha la possibilitat de que s'havia estat discutint
que una possibilitat seria que això, perquè essencialment no fa falta que sigui així, és que us els doni i que me'ls ompliu. Val? Perquè tu pots portar la criatura i deixar-la aquí, diguem, Sí. omplir el qüestionari, anar-te'n a treballar i després venir a les dues quan hagin acabat. Per exemple, si estan fent farmacocinètica, claríssimament segur que poden fer-ho clarament això. Clar, perquè estan aquí a X hores i tu vas i tornes i ell va fent aquí. Sempre i quan hi hagi algú que estigui, bueno, no sé, Perquè esteu vosaltres. Ja estem nosaltres, que ja som uns quants, ja ho fem bé ja. No, el que passa que hi ha vegades que és veritat, si tu l'únic que vens aquí és per fer una exploració neuropsicològica i tu has d'omplir uns qüestionaris no sé què, allò de vingui vaig, no, i que vingui algú que no sigui la persona que sigui capaç de contestar això, tampoc. Ara, ja et dic, hi ha la possibilitat que aquests qüestionaris o te'ls facin arribar perquè la persona que ve te'ls dona i tu me'ls retornes, o perquè de fet l'únic que t'estic demanant és tu què veus, m'entens? I això és igual que m'ho faig avui com m'ho faig d'aquí 2 dies, això no canvia. Però la persona que contesta el qüestionari m'imagino que sempre ha de ser la mateixa. Això sí, això sí. El pare o la mare, però sempre el mateix. No, bueno, el pare o la mare aquí ja no voldria entrar en discussions familiars. No, home, però vull dir que No, sempre però- el mateix, que sempre la mateixa persona. Sí, això sí, el que no tenia que ser és que algú, per dir la canguro, no. No. I si aquest medicament resulta que és eficaç, Sí, quina dosificació està pensada? És una cosa que es dona així i ja està? No ho saben. O es va... no ho saben. A veure, no ho saben. Fixa't que ells estan buscant ara, de fet, 2 coses. Una és una dosi, perquè fixa't que estan fent servir 120 o 240. Ells, si d'ells depèn, perquè amb això no hi va el benefici, quan més baixa sigui la dosi millor. No ens hem d'enganyar. Perquè no els interessa vendre el doble, o sigui, no perquè venguin 240 et cobraran el doble, no, el negoci no està aquí, m'entens? Llavors, a ells els interessa com més baix millor, per tant, si poden demostrar eficàcia 120, no dubtis que no intentaran vendre 240. Però fixa que, o sigui, el que ells sí que no saben és la durada del tractament. O sigui, ells saben que ara 6 mesos han de fer això. Per què? Perquè, com nosaltres també hem fet amb els nostres estudis, que nosaltres hem arribat fins a 1 any, sabem que si voleu veure canvis cognitius, en menys, el mínim de lo més mínim seria 3 mesos i és molt arriscat. Llavors, el mínim on tu pots demostrar eficàcia són 6 mesos. Amb aquest fàrmac i en qualsevol altre. L'altra cosa és que si segueixes amb el desenvolupament farmacèutic, hem dit que hi ha una fase 1 que és per veure com jo tolero el fàrmac. Una fase 2 intenta buscar la dosi i que demostrar que sigui eficaç. I després hi ha una cosa que en diuen la fase 3, que és quan ja, en lloc de donar-ho a 180 persones, en donen a 1.800 persones i a més es dona els temps que calgui, no 6 mesos, sinó sense restricció, per dir-ho d'una manera. No? Ells mateixos són els primers a investigar el sostre, diguem-ne, d'això. Per què? Perquè, una mica igual que el TBR, diguem-ne, tu pots millorar el teu rendiment cognitiu, diguem-ne, però també pots tocar sostre. Ells el que pensen, i jo també estic d'acord amb ells, és que si evidentment tracten amb més de 12 anys, diguem-ne, tenen més possibilitats de fer més, per dir d'una manera, que no passi com si una persona de 30 anys. No ens hem d'enganyar. I nosaltres ara el que puguem comencem amb menys de 2 anys. Així de clar, perquè és allà on hi ha el màxim de potencial, diguem-ne. No? Però quant de temps ha de durar el tractament, ells estricto sense no ho saben. A veure, no serà un tractament, no és un mal de cap això, tots ho sabem. Per tant, no és una cosa previsible que sigui de 6 mesos, però tampoc sent capaços de dir no, en 2 anys i després fora. No ho saben, sincerament no ho saben. Però... No, o sigui que la cosa és, no, el medicament, jo no sé un medicament si va bé per prendre'l tota la vida, sinó un temps concret només. No ho saben. No ho saben, és el que està... No ho saben, això és el que t'estic dient, no ho saben. És a dir, el problema és, el que sí que sabem, els de la Roig i nosaltres, és que si tu estimules el cervell de diverses maneres, amb fàrmacs com aquest, però també a base d'estimulació cognitiva, com han fet per exemple els del TBR, i amb d'altres coses, tu tens una capacitat de fer moltes més coses que feies abans, diguem-ne, no?
Ara, moltes més coses vol dir fins on? Fins aquí o fins allà dalt, diguem, m'entens? Llavors, hi ha que veure fins on són capaços d'arribar aquests sistemes d'estimulació. Llavors, ells sincerament no ho saben en aquell moment. Quan donen això, Sí. que teòricament és per Sí. regular els nivells, Sí? què estan fent? Ells estan facilitant, és a dir, el problema una mica és que, de fet ho han estat dubtant, però O sigui, encara no... físicament, vull dir, físicament o químicament o el que sigui. Químicament el que estan fent és facilitar que les neurones creixin i creïn teixit, per dir d'una manera, creïn networking, que diuen avui en dia. O sigui, regular o intentant regular els dos, el gamma i el... I el glutamat, sí, el GABA i el glutamat, sí senyora, molt bé. Intenten posar els desiguals. Sí. Valia, suposa que en aquest moment això creix o... Sí, no només se suposa, sinó que a més és veritat. És veritat, Sí. Vale, creix. Llavors, o sigui, és quant de temps teòricament has de mantindre aquesta dosis perquè la retícula aquesta creixi. Sí, el que passa que és una mica més complicat, és a dir, el que tu estàs fent pels teus fills d'entrada ja és molt bo, és a dir, tot el que sigui, és com si jo puc fer dues coses, puc comprar una bicicleta i ara què faig jo amb això? O et puc ensenyar en bicicleta sense bicicleta, dius, bueno, i ara empiezo a anar en bicicleta però no tinc de bicicleta, m'entens? Llavors, el problema és que amb aquest tipus de fàrmacs el que estem solucionant, podríem dir, és la infraestructura, el hardware, el que les neurones existeixin, es connectin i això. Ara, si això no ho rego, és a dir, si això no ho estimulo d'alguna manera, no és que no creixi, és que es perdrà més que res. Es rovellarà i es farà malbé. Llavors, per tant, la idea aquesta de que l'estimulació, diguem-ne, de les persones amb síndrome de Down és beneficiosa, és correcta. I això no canviarà a ningú. Però el que sí que és veritat és que la pastilla en si, aquesta, per ser sola, no fa res. Bueno, no fa res, sí, farà la bicicleta, però com que no li estàs ensenyant en bicicleta, doncs no sabem com fer-la servir. Entens el que vull dir? Llavors, el problema és perquè tu vegis un efecte, has de ser capaç de combinar aquestes dues coses. Si una persona que no té síndrome de Down, Sí. li dones aquest, Sí, això, sí, què li passa? malament, No, malament. malament. Clar, perquè ell té l'equilibri, i si l'estic inhibint, li estic creant un equilibri al revés. O sigui, jo tenia el síndrome de Down, estic així, i ara vull anar cap aquí, sí o no? Si aquesta persona que està aquí l'inhibeixo, fa cap a baix, també li faré una mala jugada. Sí. Vale? Saps què em vull dir? No ho regula el cos de les persones, o sigui, normal nostre no ho regula, o sigui, tu realment li canvies el potencial per dir. Bueno, perquè això té que veure amb la trisomia, aquest desbalanç té que veure amb la trisomia, diguem-ne, per tant, i això hi serà tota la vida, per tant jo haig de restaurir aquest equilibri. La gran pregunta que hi ha és, clar, com que jo vull mantenir aquest equilibri, però ara el que no vull caure és en l'error contrari, aquí és on ve el dubte de quant de temps haig de tractar això, diguem-ne, o si la persona que estic tractant amb això acaba desenvolupant una certa tolerància en els efectes aquests. Val? Sí? Per tant, de totes formes, si ho assimileu a altres malalties cròniques, diguem-ne, més o menys cícliques, home, jo crec que ni ells mateixos s'ho creuen que això sigui per tota la vida. No té sentit, jo us dic jo ara, no té sentit. Prendre-s'ho tota la vida? No, jo crec que no. Perquè jo crec que tu acabes desenvolupant un determinat grau de tolerància, no en aquest efecte, a qualsevol altre fàrmac. O sigui, qualsevol persona que està en un tractament crònic, diguem-ne, acaba desenvolupant una tolerància a aquest efecte farmacològic. El que sigui. Sí, sempre que tu vulguis permetre, sempre que tingui sentit, sempre que aquest canvi de dosi signifiqui un canvi qualitatiu rellevant, no sempre és tan intuïtiu, per dir-ho d'una manera, no? Són una mica més complicats que això, però ni és un tractament de 15 dies, ni és un tractament de tota la vida. Jo crec que la visió és aquesta. Jo crec que és una cosa que
probablement durant 2 o 3 anys es pot fer servir, ja que aprofitar aquests 2 o 3 anys amb aquest tractament per fer altres coses complementàries, diguem-ne, que segur que l'ajuden, diguem-ne, i arribaràs a un vintell, diguem-ne, com jo mai de la vida haguessis sospitat que arribaries, però jo tampoc arribaré molt més lluny que això i per tant desconnectes, diguem-ne, no serveix per res, diguem-ne. Perdó. Durant 6 mesos aquest medicament, Sí. a l'hora de parar en sec, pot Sí. passar... Si es volen psicofàrmacs o alguna cosa, has Sí. de deixar a poc a poc, es per la depressió... Sí. Això vull dir, si es para, en sec, tornes enrere o no se sap tampoc. Bueno, realment no se sap, el que passa que l'aposta és que els efectes aquests siguin sostinguts, diguem-ne. El que hi ha que veure és que sense que hi hagi cap tractament concomitant, diguem-ne, d'estimulació sigui suficient només amb el fàrmac, no? Però això ja és un altre tema. I pot ser que si ens decidim a participar i Sí. tal, vinguem aquí 6 mesos, fem Sí. el qüestionari Sí. i al final haguem rebut placebo? Ah, sí, clar. Sí, forma part del parany, diguem-ne, de l'estudi. Això Fins al final, ho sabrem. Això sí, però fins al final. L'única cosa que està bé és que de totes maneres, veieu que aquí tenen una cosa que en diuen interim anàlisis, això vol dir que més o menys com nosaltres vam fer amb el TVF, que per això vam seguir, ells fan un tall abans de que s'acabi l'estudi, al cap de pocs mesos, quan ja porten 4 mesos o 3 mesos, fan el que se'n diu una avaluació intermèdia. Val? Si veuen que les coses van bé, sense tindre que trencar el cec, però veuen que almenys un dels 3 grups va bé i l'altre millor no va, l'altre és neutre i l'altre, bueno, segueixen. Si veuen que cap dels 3 grups hi ha canvis, tallen. Per què? Doncs perquè deixis de prendre sucre. Així és de clar, vull dir, això... Però això es fa aquí a tot arreu, vull dir, no és una cosa específica. Tots els estudis aquests, sobretot aquests que van a períodes de 6 mesos, diguem-ne, per no cansar la gent i per no obligar-la a fer coses que no serveixen per res, si al cap de 3 mesos, per exemple, no són capaços d'objectivar res, res. Digues. El fàrmac s'ha utilitzat amb l'X fràgil, ja? És un fàrmac que s'ha fet un estudi amb l'X fràgil? Mai, no. Hi ha alguna publicat al respecte, ni que sigui en fase 1, perquè ens poguéssiu donar les referències i tal? No, de fet, no. De fet, a la fase 1, el laboratori farmacèutic en general no té l'obligació de publicar-la. Entre altres coses, perquè a més no en treu cap benefici de publicar-la i sí que en pot tenir un prejudici perquè li dona idees de la competència, diguem-ne, m'entens? Llavors, el que us hem dit és veritat, entre cometes. Per què? Perquè nosaltres sí que tenim la informació de la fase 1, val? I d'alguna manera hem tingut que negociar amb ells el que us estic dient jo a vosaltres avui. Perquè teòricament això físicament us ho puc donar. El que passa que com que això ho penjarem a la web, doncs ho teniu allà disponible. Digues? Que serà públic. A la nostra web, sí, clar. Sí. Jo no sé, però els estudis de seguretat eren de pocs dies, no? No, de pocs dies no. Els voluntaris han estat setmanes prenent dosis repetides. Potser no m'he entès bé, no. ho he agafat malament. Ningú ha estat prenent, no us hem d'enganyar, 6 mesos el fàrmac, però tampoc la fase 1 demana que facis una cosa així, però s'han estat unes quantes setmanes. Hi havia 3 o 4 setmanes, no hi havia ben bé un mes seguríssim. Que m'ha semblat que unes 16 dies podrien ser aquelles dosis tan altes. Exacte, sí, correcte. És veritat, però després d'altres han estat molt més temps, diguem. I les dosis eren del nivell de les que es volen donar, diguem. No, més altes. Més altes. Aquestes dosis que es volen donar... D'aquí molts detalls no hi ha hagut, però suposo que els laboratoris tampoc els volen dir. Sí, no, aquestes dosis que ara són molt a la baixa respecte a les que han estat provant realment amb voluntaris sans i amb persones de 50 anys. Molt a la baixa. La dosi més alta que s'ha provat, mira, respecte a 1250, 240, doncs és com la cinquena part. Sou els únics a Espanya que ho feu, això? Sí. Perquè has parlat d'altres països? A veure, aquí a Espanya es fa, ho fa també el Ramon Novella Sal, i després un lloc que es diu l'Hospital de la Princesa de Madrid. Són els 3 centres, diguem-ne, que recullen aquí a Espanya, diguem-ne, no? I després, bueno, hi ha 2 o 3 centres a Anglaterra, un parell a França, i d'aquí és on et surten tots els centres, diguem-ne, que es dediquen a reclutar aquesta gent.
I és un estudi registrat a la EMEA i Per força. Tot. Per força. Perquè és obligatori. És més, si et fiques a l'ENEA l'has de trobar, i si no, sospita, malament res. Té que estar més obligatori, no hi ha manera d'escapar-se d'això. Com aquest fàrmac, vas veure que també s'havia fet alguna cosa de diagnosis o així, allò remenant per Google, com si s'hagués fet algun estudi de veure de distribucions amb algun pet o alguna cosa així? Sí. El que ells han fet és, això que t'estic dient, jo t'he dit que la idea és que... No sé pas és això. Jo t'he dit que aquest receptor alfa-5 està localitzat a l'hipocamp i al còrtex. Ells el que han donat amb 4 o 5 persones amb síndrome de Down a Anglaterra, s'ha fet aquest estudi, els han donat aquest producte marcat, com un producte no radioactiu, però sí que és un isòtop estable que et permet registrar, fer una tècnica d'anonimatge, i han vist on anava a parar i han comprovat que realment estava en l'hipocamp i no estava enlloc més, etc. Sí, això s'ha fet. Això forma part dels estudis previs que fan, diguem-ne. Però aquest no és un estudi invasiu, és més un estudi més de mecanismes, per dir una manera, que no pas de fasiu de com es tolera, perquè no s'ha de donar, com que és un producte marcat, no s'ha de donar dosis elevades, diguem-ne, per saber com això es distribueix. Però això els va servir per dues coses. Una, per saber que realment això que deien era veritat, i que després, amb les dosis que pretenien donar en terapèutica, quin percentatge de receptors alfa-5 del cervell omplien. Nosaltres tenim una quantitat finita, per dir una manera, d'aquest tipus de receptors, i saps si amb aquella dosi estàs omplint el 80%, el 90% o el 30% d'aquests receptors. Una cosa, en voluntarios sanos se probó hasta 13 días, en estas lo que eran dosis crecientes, y en sujetos con síndrome de Down se probó 6 semanas de tratamiento. 6 semanas. Sí. Bueno, el estudio duró 16, pero el periodo de tratamiento fue 6 semanas. ¿Y las dosis que les dieron? Las dosis eran de, ahora te lo digo, pero eran 80, 160 y 370. Así que ya ya lo habéis mencionado antes. Sí. Hasta 370. Gracias. Digues. Una cosa pràctica. Analítica aquell que és de tot el dia, que és tot el dia llavors, perdona, és una del matí... Sí, estan aquí, sí. Es queden aquí, esmorzen, dinen, juguen, fan de tot aquí. Sobre quines edats s'ha farà? Pues la prioritat, diguem-ne, és que siguin persones... La prioritat, diguem-ne, per Roig és que siguin de 12 a 17 anys. La prioritat, diguem-ne. Però si algú realment està molt interessat, fins a 30... Ara quan direu alguna cosa? Encara esteu fent entrevistes i... No, vosaltres podeu parlar amb en Joan, per exemple, Rodríguez, podeu parlar-hi ara mateix o demà i cada un dia. Nosaltres ja vam venir, però vull dir, era una mica quan ja definireu el grup o... No, això estem esperant que ells... O sigui, el que jo no tinc físicament en aquests moments a la farmàcia, que això és el que em té parat, és la medicació. Ja, però vull dir que els que hem vingut a l'entrevista no sabem si som elegibles o no. Ho direu algun dia. Sí, cuando tengamos ya todo el equipamiento, el fármaco, el Pero que esto será pronto, porque Semana Santa està... Molt, perquè ja et dic que la idea és començar després de Semana Santa immediatament. El que passa que no tothom comença el mateix dia, exactament, per qüestions pràctiques, Llavors distribuïu les píldores i el que sigui. Exacte, sí. I això serà un cop al dia, més o menys, no? 2 cops al dia, 2 cops al dia, amb el menjar. Mitja hora abans del menjar, però amb els menjars. Què més? No sé, si teniu alguna cosa... La idea és que això ho penjarem allà a la web i si coneixeu algú que pugui interessar-li o que sigui, una web que estem a punt de canviar. ¿El fármaco este funcionase? ¿Cuánto tardaría en desconectarse? Bueno, en fase 3, digamos, ya es comercial. Es decir, que la idea que ellos tienen es de
la fase 2, al menos experimentalmente, porque tengo que pensar que el problema es que por mucho que yo quiera que empezar aquí en abril, pues Nueva Zelanda van a su ritmo, otros van a su ritmo. Entonces su idea es un poco al final de año haber acabado con todos, sin falta. Claro, ellos a principios del año que viene pretenderían ya tener los resultados, haber tomado la decisión y empezar en la fase 3. Entonces la fase 3, ya te digo, es como si ya fuera comercial. Sí. Digues. Són, de l'agilitat serien 2 pastilles cada dia? Sí, sí. Durant 6 mesos. Correcte. I 8 visites aquí, que serien d'un dia... De migdia, sí. Un de matí. Un de matí. I aleshores hi ha hagut un sol episodi que hi ha hagut convulsions o alguna cosa així, no? La fase 1, per lo que... Sí, però va ser una persona que tenia síndrome de Down. Va ser una persona amb síndrome de Down, el que passa que jo t'ho explicaré amb més detalls, diguem-ne, però si bé es pot atribuir el fàrmac no tenen gens clar, diguem-ne, que sigui del fàrmac, diguem-ne. Ells van estar mirant els neuròlegs que no tenen res a veure amb la Roig que els van passar els tastos, es van estar mirant i no, perquè, bueno, no se sap ben bé del cert, però pel fet que les persones amb síndrome de Down espontàniament, diguem-ne, poden tenir episodis d'aquest tipus així, diguem-ne. El que passa que aquesta persona va tindre això, va ser una cosa molt curta i després tot l'electro normal, tot estava perfecte, diguem-ne, avui no... i no s'ha tornat a repetir mai més, i doncs no... Per edat hi haurà estimulació cognitiva? No. Sense el normal de cada dia? El normal de cada dia, sí. Us heu adreçat a alguna fundació de persones amb síndrome de Down per fer conèixer això? Us heu adreçat a totes? Sí. Perquè realment són pocs, Bueno, és que ja no és la primera informació que enviem i no... A part d'això, l'objectiu aquí no podem, a més, per diferents raons no podem agafar més de 10 persones. 10 persones? Sí, com a màxim. No es tracta tampoc de morir d'èxit perquè tenim que dir que no a gent, 10 persones i prou, que puguin complir els criteris d'inclusió, que les famílies tinguin ganes de participar-hi i ja està, però més no. Més no, entre altres coses no us enganyaré, perquè nosaltres el que volem fer ara a la tarda és començar amb els nens, i si ens conversem amb nens no podem fer moltes més coses, diguem-ne. De les 10 persones n'hi hauria... No ho sé, no, ja és la teva pregunta, però no ho sé. No ho sé, et diré per què, perquè les persones no es randomitzen a la farmàcia de l'Hospital del Mar, sinó que ja venen randomitzades de fora. Randomitzar vol dir l'assignació de si tu ets A, B o C. Poden venir 10 placebos aquí. No, això no, però tampoc tindrem per què ser 3-3-4. El que sí que segur és que hi haurà els 3 tractaments, però poden ser 2-4-4-4, per exemple, o sigui, hi ha moltes combinacions possibles, però jo no ho sé perquè això ve d'una randomització central a nivell internacional. I els que hagin pres placebo després no, si la cosa funciona i tal, després no podien entrar a la fase 3, almenys ser... Jo crec que ells el que voldran fer és que si els funciona entraran en una fase oberta. Una fase oberta, una fase cega vol dir que cap de nosaltres sabem a què estem jugant. És a dir, cadascú està prenent el seu i no sap el que està prenent, diguem-ne, no? Una fase oberta és que quan tu has demostrat que això és eficaç, doncs va, com que això és eficaç, els que estaven participant a l'estudi ara segueixen tots en actiu. I els segueixen, de totes maneres. O sigui, no és pren, barra lliure, no. Tu prens i et segueixen durant X mesos, diguem-ne, per realment demostrar que això segueix funcionant. Això abans dels 6 mesos, no? No, quan s'acabi els 6 mesos, el que faran serà això. No hem esperar que aquest fàrmac sigui... Exacte, jo crec que això és el que faran ells. Això és el que faran. I com a científic, com ho veus? Home. Tens fe en aquest
medicament, ara parlant a nivell personal. A veure, per un costat, jo no sé tu com ho vius, però fa 5 anys aquesta reunió era impossible, ni amb ganes. Jo no et podia oferir res, ni ningú et podia oferir absolutament res, excepte paciència, i res més que això. No? Per tant, el d'aquesta tarda és un canvi qualitatiu brutal, t'ho pots arribar a imaginar. Funciona o no funciona és increïble. Primer, una indústria farmacèutica, però una cosa que a Espanya afecta a 40.000 persones i prou. I a Europa es multiplica, però comparat amb altres patologies és petita. Has d'invertir uns costos brutals per desenvolupar alguna cosa, per aquest seguiment, diguem-ne, de persones és increïble, diguem-ne. A veure, és egoista també, per què? Doncs perquè el mercat, com us podeu imaginar, d'antipsicòtics per l'esquizofrènia o antidepressius per la depressió és molt competitiu. Tindre idees o coses noves és molt complicat per les indústries farmacèutiques i han trobat nínxols de coses que mai ningú se n'havien ocupat. I ara per això comencen a haver fàrmacs pel síndrome de Down, pel Fragile X, per l'autisme, pel trastorn del dèficit de l'atenció, que no existien, ni més ni menys, perquè ningú es preocupava, érem els pringats, diguem-ne, del carrer, diguem-ne, no? Home, ara estem en una situació molt bona, aquesta és la veritat. Per tant, des d'aquest punt de vista és una bona notícia. La indústria que tens al darrere té molts recursos, per dir una manera, és a dir, ells hi perden molt, tu hi perds, però ells hi perden molt més perquè per ells és una inversió molt gran. L'única gràcia és que el seu medicament, almenys aquest, jo no dic altres coses que estan fent, està basat en un terreny que ells coneixen molt bé, que és el terreny aquest del GABA, el coneixen des de fa, quasi bé podria dir un segle, diguem-ne, no? Que el remenen, diguem-ne, fa molts anys que controlen el tema del GABA i tot això, és un tema en el qual se senten còmodes i per tant és plausible que això funcioni. Les dades preclíniques són francament bones, aquesta és la veritat. Nosaltres que n'hem vist moltes són bones. Què passa? Doncs que l'únic però que hi ha quin és? Bueno, hi ha moltes coses bones amb ratolins, diguem-ne, que després només no són capaços de fer aquest salt qualitatiu, diguem-ne, no? No som ratolins, a Déu gràcies. I a vegades això no... Però pinta bé, que és la veritat. Us diré per què, també. Això no us he dit, us ho he perdut. Com que van estar, com us ha dit la Jimena, tractats durant 6 setmanes, la bateria aquesta d'exploració ja l'han fet a servir. La bateria? Sí, la bateria d'exploració neuropsicològica, la que nosaltres fem servir per determinar l'eficàcia, ja l'han fet servir. En aquests en fase 1 que no busquen eficàcia, però ja l'estan mirant i ja saben que funciona la cosa. Això no us havia dit. És a dir, ells en la fase 1 aquesta de 6 setmanes, que normalment les fases 1 no són tan llargues, acostumen a ser molt més curtes, diguem. El que passa és que ells devien pensar que això durarà 6 mesos, diguem-ne, l'han allargat. I ells han aprofitat aquest temps per anar mesurant des de la basal i mirar a veure com acaba la història. I saben que la cosa funciona. I suposo que de farmacocinètica també ja deuen tenir una mica de dades. D'adult a tota. Ho saben perfectament. A la fase 1, vull dir que també els haurà ajudat a calcular les dosis. Sí, o no, clar, sí, clar. Sí. Però ells tenen indicacions que això funciona. Això no us havia dit, és una llàstima perquè tenia que saber-ho. Però ells ja tenen indicacions que això funciona. O sigui, no van a cegues, no és que només tinguin resultat en els ratolins i això toxicològicament o des d'un punt de vista de seguretat està ben tolerat i a veure què passa ara. Ells tenen els discs creuats perquè ja saben que això més o menys té bona pinta que funciona. Bueno. Adéu, bona tarda. Això no pot ser un previ per l'Alzheimer? Per curar l'Alzheimer? No. Això, aquest en concret no. Estem lluny de l'Alzheimer, però per no crec que passi per aquí. Per els interessos de la companyia. La companyia està treballant amb l'Alzheimer, però no amb aquesta línia. Però no amb aquesta línia. No té res a veure. Molt bé. L'únic que tenia la mosca al nas perquè al veure aquests codis diferents i que ja feia temps que estava com per internet... Saps què passa? Que un és un codi... L'han tornat a repescar i no estaven contents i ara volen fer un és un codi químic.
Sí, sí, sí. Un és un codi químic, o sigui, aquesta gent heu de pensar que sintetitza cada dia, però cada dia, deu fer com 15.000 o 20.000 compostos diferents. Tenen una gent que només dediquen a sintetitzar, van fent i van passant pels sedars de saber quins d'aquests 15.000 tenen una bona pinta. I això té un codi, per això tenen un codi tan llarg i tan... És Roche i a partir d'aquí hi ha un número que és seqüencial. I això es va quedar així. Ara que ha passat a la fase, diguem-ne, podríem dir, en fase 2 clínica, li van canviar aquest nom tan espantós amb un de més petitó i més fàcil de manegar, diguem-ne, però és exactament la mateixa manera. Molt bé, doncs gràcies per venir i ja... I ara que hem d'apuntar.